Tot seguit presentarem, de fet presentaré ja les dues que queden, per no dilatar més, les dues intervencions que queden, que a més doncs, tenen una continuïtat i que tracten doncs, una mateixa qüestió. En primer lloc, la Montserrat Rovira, que és la directora de la Direcció de Serveis d'Urgències i Emergències Socials de l'Ajuntament de Barcelona, i en segon lloc, la Lídia Serratusell, cap del Servei de Reparació i Atenció a la Víctima del Departament de Justícia. Les dues tractaran del que és doncs, l'atenció a les víctimes. Els hem demanat sobretot doncs, que es refereixin a una cosa de la que des de les dues administracions han tingut experiència, que és l'atenció que s'ha prestat a les víctimes dels atemptats de Catalunya de l'estiu passat. I per tant, doncs, tot això més el que s'ha dit pot portar finalment, esperem que tinguem una mica de temps, a un debat sobre quines podrien ser les millores, les bones pràctiques a proposar i a recomanació en aquest terreny. Molt bé, bona tarda. Jo, de fet, escoltant les meves predecessores, em plantejava si canviava totalment la meva presentació, però bueno, com que porto un power, el passaré, i en tot cas, com que penso que després hi haurà espai pel debat, doncs segurament, perquè realment estaven obrint temes que em semblaven molt interessants de poder continuar debatent. Bueno, jo d'alguna manera represento el Centre d'Urgències i Emergències Socials de l'Ajuntament de Barcelona, soc la cap d'emergències de l'Ajuntament. Nosaltres, com a CUESP, seríem el que el decret d'alcaldia de l'abril del 2007 ens assigna com a grup logístic social. Dintre del decret d'alcaldia hi haurien 5 grups: l'ent d'intervenció, el d'ordre, el sanitari, el logístic tècnic i el logístic social, que seríem el Centre d'Urgències i Emergències Socials. Per tant, nosaltres som un servei municipal, som un servei públic que atenem situacions d'urgències i situacions d'emergències a nivell psicosocial, faríem tota la part social. Per tant, també som un servei que depenem de l'àrea de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona, perquè el que ens caracteritza a nosaltres és que fem un treball social, complementem la tasca dels centres de serveis socials. Aniré passant perquè és que tinc la sensació que no tindré temps de fer passar totes les diapositives, però bueno, us explico. Nosaltres el que fem és, a nivell d'urgències, complementem tot el que és la cartera de serveis a nivell de serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona, fora d'horari d'atenció d'aquests serveis, com seria el SAIR, el SARA, tots els centres de serveis socials. Nosaltres complementaríem el resta d'horaris. Nosaltres som un centre obert 24 hores, 365 dies a l'any, i estem sempre permanentment treballant. Aleshores, a nivell d'urgències complementem aquests altres serveis que existeixen més específics o més genèrics, i també fem emergències. Dintre de les emergències tenim diferents tipologies catalogades. Les emergències ordinàries, que podrien ser, per exemple, incendis, esfondraments, no? Situacions que requereixen de que doncs es pugui, potser a vegades fins i tot fent allotjaments de les persones que han patit aquesta situació d'emergència, perquè poden quedar-se sense habitatge si hi ha un incendi que fa que no puguin tornar al seu domicili, o un esfondrament o qualsevol, bueno, o altres. També tindríem el que són els plans logístics socials, com serien les operacions freds, que n'haureu sentit a parlar ara aquests dies i que bueno, també estem tremolant per la setmana que ve. Tenim les operacions, les onades de calor, tenim el que en diem els procediments de suport psicològic, que són els PCPs, que nosaltres en diem, que és doncs, quan hi ha morts sobtades, des d'autòlisi fins a homicidis, feminicidis, situacions bueno, diferents en les que doncs, succeeix un impacte molt fort per les famílies que el viuen i per tant doncs, requereixen d'un suport de primers auxilis psicològics. I hi haurien bastantes casuístiques dintre de tots aquests ventalls que us estic explicant, però tampoc entraré en detall ara. Sí que dir-vos que la nostra intervenció és una intervenció ràpida. Si nosaltres intervenim més o menys en 24 hores, i a partir d'aquí nosaltres el que fem és derivar. Entre les 24 i les 72 hores nosaltres fem les derivacions als serveis que han de donar continuïtat en aquesta primera intervenció que hem fet nosaltres.
Això ho explico també perquè em sembla molt interessant de cara al que ens puguem plantejar, no? Si realment hi ha serveis preparats per poder donar atenció en aquesta situació de tractament que puguin requerir les persones afectades d'una situació d'un acte terrorista o d'un acte, doncs, d'una pèrdua d'un ser estimat per un accident de trànsit o de l'esfondrament del seu habitatge o de qualsevol altra situació que l'impacti d'una manera molt important en la seva vida. Nosaltres com a servei som en aquests moments 74 treballadors, treballant en tres torns, com us deia, les 24 hores del dia. Dels 74 tenim 14 treballadors socials, 12 psicòlegs, 10 caps de torn, 36 tècnics auxiliars, una coordinadora del centre, dos caps territorials i una directora. Som un centre en el que les direccions som funcionaris de l'Ajuntament, però la resta és un servei externalitzat. A veure. Bueno, a veure, nosaltres normalment quan nosaltres treballem amb convenis i amb protocols de col·laboració, i en quant a les emergències tenim uns activadors que són els que ens poden activar i amb ells tenim uns protocols de col·laboració o convenis, com podrien ser els espais, els bombers, com podria ser Protecció Civil, com podria ser els Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana, SEM, i aquests són en una situació d'emergència, són els cossos o grups d'intervenció que són els que estan autoritzats a activar-nos a nosaltres com a grup d'intervenció psicosocial. Bé, normalment quan rebem l'avís el que fem és valorem quines són les possibles necessitats, activem els grups, ens desplacem. Aquest seria una mica l'esquema del nostre procediment d'intervenció, però no m'aturaré aquí perquè si no no tindrem massa temps. Nosaltres, també com a consideracions prèvies, explicar-vos que en el cas de l'atemptat de Barcelona, perquè també és la nostra manera de treballar, el que vam fer va ser fer una intervenció primer amb les persones directament afectades, amb les víctimes i amb les persones directament afectades. Però això no vol dir que nosaltres després no continuem la intervenció amb els grups d'intervenció, amb la comunitat i amb les persones més properes a la situació de l'atemptat. Per tant, seguiríem una mica aquest esquema que us estic plantejant aquí, que aquí el tornaríem a explicar. A veure, aniria primer una mica una mica perquè us feu la idea del que seria l'escenari. Aquell dia nosaltres, penso que eren les 5 de la tarda, ens comuniquen que hi ha hagut un atemptat a Barcelona i en aquell moment, com a grup logístic social, ens desplacem al centre de Barcelona i se'ns comunica que el centre de comandament avançat, que és el centre que es crea per tots els cossos d'intervenció, perquè hi ha una estructura de comandaments en la que tots estem d'alguna manera implicats a acceptar quina és aquesta estructura de comandaments i per tant ens posem a disposició del màxim comandament. En aquest cas va ser la Generalitat de Catalunya, des del CECAT i Protecció Civil, que van assumir l'emergència. I a partir d'aquí fem una mica de distribució i rebem tota la informació de la situació tal com s'està esdevenint. En aquell moment nosaltres ens vam trobar al Hard Rock Café després d'haver transcorregut les Rambles amunt i avall un parell de vegades, perquè al primer moment el centre de comandament avançat s'havia instal·lat a Liceu, però després es va considerar que no era un bon lloc i per tant es va traslladar al Café Rock de la plaça Catalunya. I des d'allà, amb els altres grups d'intervenció, vam veure quina era la grandària de la situació, o sigui, a què ens estàvem enfrontant. Amb tot això ens van oferir l'Hotel Palace com un espai d'acollida, perquè dintre les nostres funcions són la de poder fer l'acolliment de totes les persones afectades, de poder-los oferir un espai en el que es pugui treballar una mica des de fora de la zona zero perquè puguem fer el cens, perquè puguem valorar quines són les necessitats, perquè puguem fer un reconeixement de les situacions viscudes per cada una de les persones que ve en aquell moment demanant suport i per tant fem un espai de confinament i d'atenció
que estigui una mica apartat de l'espai del que seria la zona zero pròpiament. En aquest cas era l'Hotel Palace, allà vam tenir un equip intervenint des del primer moment fins a les 3 o les 4 de la matinada del mateix dia 17. Al mateix temps se'ns comunicava que a les Rambles, a la Casa Beethoven, hi havia una família afectada que necessitava el nostre suport, perquè una família que havia vist com la mare, era una família, era un matrimoni amb dos menors, i la mare, la dona, havia estat víctima, i aleshores se'ns demanava que poguéssim fer un suport en aquesta família. Per tant, un dels nostres equips també es va desplaçar a la Casa Beethoven. Al mateix temps i paral·lelament obríem també un centre que tenim d'estades breus en el carrer Llacuna 25, que és un espai que tenim 100 llits, és un espai també d'acolliment per una situació d'emergència, per tal de que totes aquelles persones que eren ateses a l'Hotel Palace i que necessitarien ser allotjades poguessin ja ser traslladades cap a aquell espai, també per sortir una mica de tot aquell... Hi havia molt follon a l'Hotel Palace. Fins i tot va haver-hi un moment que es va generar una esbandada de gent perquè es pensaven que hi havia una persona que estava entrant amb pistoles. Penseu que en aquell moment també... La situació va ser també molt complicada de gestionar des de l'Hotel Palace i per tant vam fer el trasllat. Després l'altre punt d'intervenció nostra va ser l'IMALEC. Aquella mateixa nit també se'ns demanava de participar del que seria el grup d'atenció a les persones que se'ls hauria de... Primer s'hauria de fer tota la intervenció en temps mort, i això ho explicarà millor la Lídia, no m'entretinc aquí, doncs. Però vam estar participant també a l'IMALEC amb el grup d'intervenció per atenció a les víctimes. Us explico així ja molt ràpid. Nosaltres en total hem atès a 725 persones. La manera d'atendre aquestes 725 persones ha sigut de maneres diverses també. El dia 18 d'agost en el CUESP havíem posat en marxa un conveni que tenim amb el Col·legi de Psicòlegs, perquè com heu vist nosaltres tampoc som molts professionals, per tant necessitàvem suport, tenim convenis que ens ho permeten. Vam activar el Col·legi de Psicòlegs i a partir d'aquí vam anar atenent totes aquelles trucades que entraven de la població en general que demanava suport d'atenció psicològic, perquè al mateix temps durant el diumenge, això ja va ser un dia després, el que sí que vam fer va ser tenir educadors i psicòlegs que anaven per les Rambles donant aquest tríptic que vam fer d'informació que explicava quina podia ser la sintomatologia que podien presentar les persones que havien viscut l'atemptat d'una manera directa o no tan directa, i quina era aquesta sintomatologia que podien presentar, i sobretot si sentien que presentaven tota aquesta sintomatologia podien demanar suport i podien trucar a aquest telèfon. La gent trucava i en total vam fer 725 persones ateses. A part de les persones, ciutadans, diguéssim, de la ciutat de Barcelona i de fora, perquè també hi havia gent de Cambrils, hi havia gent de molts llocs, d'altres llocs, també la nostra tasca consisteix en recolzar els grups que intervenen, els grups operatius. Per tant, després, que això respondria també una mica en el quadre aquest que us ensenyava abans, que serien els afectats de tercer nivell, els grups intervinents que actuen en el lloc de l'emergència. A partir d'aquí nosaltres vam atendre també 80 professionals que havien intervingut, tant en grups psicoeducatius, perquè els debriefings eren molt justs, eren massa tard per fer-los, i ens vam limitar més a fer a grups psicoeducatius. Sí que us volia explicar, i de fet em salto ja una mica també el power, que arrel d'aquest atemptat ens hem plantejat en moltes ocasions, tant amb el Consorci Sanitari com amb el grup de trauma de la Universitat de Bellaterra, el fet de com donar continuïtat al que seria l'atenció, perquè és veritat que certament nosaltres des del CUESP sí que havíem demanat molt el fet que es pogués generar dispositius d'atenció psicològica, que no fossin purament els CESMES, i que les situacions patides en una situació de crisi o de trauma psicològic
doncs, que no, fossin, no era necessari fer una atenció psiquiàtrica, perquè a més, i fins i tot és bo fugir de la medicalització davant d'una situació d'aquestes, i per tant ens semblava que era molt important el fet de que es generessin dispositius d'atenció a les persones que havien patit doncs, una situació tan traumàtica i que se'ls pogués donar una continuïtat de seguida després de la nostra intervenció per tal de poder-los ajudar doncs, a normalitzar la sintomatologia i una mica a poder fer front a aquest malestar que poguessin presentar de cara a poder evitar el que després podria degenerar en un estrès posttraumàtic. Bueno, tot això és un tema que continuem treballant. De fet, en aquests moments, 7 mesos després de l'atemptat, estem fent trucades a les persones que ens van trucar per veure com estan, com se senten, com estan en aquests moments, què han fet, quin tipus de si estan sent ateses o no per als CESMES, quin tipus de suport pensen que requereixen. I bueno, pensem que és una experiència també que ens donarà molta informació i ens està fent aprendre molt també a com després enfocar doncs, noves situacions que es puguin anar produint. Bueno, em sap greu perquè tinc la sensació de que he volgut dir moltes coses i potser al final m'he liat una mica, però entenc que estic fora de temps i que per tant ho deixo aquí i en tot cas ja ho ampliarem amb el debat. Gràcies. Gràcies.